vaig cap aquí. Senyor Casanovas? Sí, jo tenia una pregunta que jo volia comprovar. Aquests dies hem vist tots que en els plens dels pobles veïns i dels pobles del voltant nostre els amics del govern han fet propostes diferents, entre elles pel tema de la crisi. I veig que en aquest cas aquest equip de govern contra la crisi, perdó, sí, que van a pujar el sou, ells que tot el poble ja ho ha vist. És l'única cosa que han fet contra la crisi. Els volia preguntar si tenen alguna iniciativa o alguna cosa, perquè tot el fet coses m'han vist. No, nosaltres no tenim capacitat per fer res en contra de la crisi, perquè és una crisi general, com tots sabem. Els municipis tots sabem que també la pateixen, aquesta crisi, perquè com que la crisi és una crisi econòmica, però també la repercussió amb el tema de les llicències d'obres de cara a l'Ajuntament és molt important. Són els ingressos atípics, per tant, la crisi també està en el propi Ajuntament i, home, nosaltres què podem fer? Jo, aquesta pregunta hauríem de fer nosaltres, el senyor Zapatero, el senyor Montilla, els que tenen la responsabilitat. Per tant, això depassa l'àmbit municipal i poca cosa podrem fer. Depèn de les sol·licituds que hi hagi i que hi pugui haver més endavant, mirarem a veure de quina manera podem ajudar la gent. És l'única cosa que li puc dir, senyor Casanovas. Però si en aquest municipi que passa a l'àmbit municipal, perquè Palamós, la Bisbal, la Pleja d'Àvila i altres pobles del voltant, que també són municipals, l'equip del govern s'han preocupat que hi hagi iniciatives per la crisi per la gent del poble. Si l'única que per vosaltres apujeu el sou, doncs va ser molt limitat. O sigui que no m'havia una excusa de fa mateix, que això no sobrepassa ningú. No pateix el poble. No pateix el poble, és l'obligació vostra de fer coses i iniciatives per la crisi. Entesos. No vingui un sopars del duro que això ha de ser un sobrepassa. Senyor Casanovas, li demano que pel bé del municipi et faci arribar aquestes propostes que vostè ha dit que ha vist, de Palamós, no sé on, i els estudiarem i veurem també si podem arribar. No vull buscar vostè. Jo treballo aquí, jo treballo aquí. Estem de cobra pel poble. Jo li recordo al senyor alcalde que quan estava parlant dels pressupostos els estàvem demanant de posar l'augment, l'increment de l'impost de l'IBI des del 4,8, posar-lo com a 4. I ha sigut un bon detall que els veïns del Mont-ras tots l'hauria agraït. Possiblement. Es va aprovar la proposta d'ordenança aquí, s'esmentava explícitament que es feia una pujada del 4,8 que era la previsió de l'IBI. Llavors és bastant, creiem, coherent fer una modificació d'aquesta ordenança canviant aquest 4,8 previst en aquell moment, el mes d'octubre de l'any passat, novembre de l'any passat, per 1,4 que ha sigut l'IPC del 2008. Així tots els veïns de Mont-ras, la gent que estan avui desgraciadament a l'atur o que estan en regulació i coses d'aquestes perquè les empreses avui no estan en un bon moment, doncs realment tindreu una pujada d'acord amb el que serà la seva realitat econòmica i aquest 4,8 quedaria una mica compensant. És una proposta que es va fer en el darrer ple i que tornem a posar avui sobre la taula. Bueno, com que ja no hi ha més preguntes, s'aixeca la sessió. No, sí que n'hi ha, estic No? Doncs va. El grup socialista reparteix una mica el que havien dels meus companys, 20 hores setmanals que representen 26.800 euros, a part de cobrar 15.500 euros l'any, és un motiu suficient com perquè les hores que es treballin siguin com abans que hi havia un horari i siguin fixades i tothom sàpiga quines són les 4 hores diàries que hi dedica. No l'atzar, sinó que 26.000 euros pel poble són molts diners. En això crec que és motiu suficient com perquè els horaris els diguéssim i no els estiguéssim com fa 2 mesos que ho fem. Alguna altra cosa? No. S'aixeca la sessió.